Neu, gel, fang i pols han sigut els ingredients de la primera trobada multimarca. El dissabte 24 de febrer, 22 cotxes 4x4 de 9 marques diferents i 42 persones participaven a la sortida. El lloc de la concentració era l'hotel Oreneta de Calbasacs. Ben guiats pels caçarrencs, en Jordi Jordana i Josep Subirana, fèiem camí cap a Sant Pere de Grau d'Escales. El dia era radiant i els paratges espectaculars, tot un plaer per gaudir de la natura i descobrir llocs nous. Doncs en Joan i la Consol, vinguts de Llagostera, no coneixien la zona. El gel en alguns trams de les pistes va posar a prova les habilitats dels pilots. El jeep de l'Armand i la Mercè, per manca de tracció davantera, va tenir de ser auxiliat per el cabestrant del Discovery de Miquel Garro i de la Montse. El dinar va tenir lloc a la Masia Els Pujols, situat al mig de la Vall d'Ora, Navès. El contratemps de la jornada va ser que al superar les previsions dels assistents i assumptes familiars del propi restaurant, va fer que en Francesc Vila, Jordi Nieto, Jesús Puig i les famílies Badia i Batalla tinguessin d'anar a dinar en un altre lloc. Històrics vol agrair la seva comprensió. Moltes gràcies a tots per venir. Propera activitat del club, la 24a edició de la trobada internacional de vehicles militars històrics del Guixeró, els dies 8, 9, 10 i 11 de març.